Iniciar la grabación. Detener la grabación. Molt bona tarda a Botón. tothom i benvinguts un dia més amb un dels meus vídeos del meu canal de YouTube. Avui un dels únics vídeos parlats que faig, perquè com ja sabeu he fet molts vídeos cantant, fent representacions de sèries inventades, però avui us porto una cosa diferent. Avui us parlaré de contestadors automàtics i concretament us explicaré com han de ser les locucions dels contestadors automàtics. Perquè resulta que estic fent un curs de ràdio i ens estan Seleccionar ensenyant todo. locució. I l'altre dia, quan estava a la dutxa, que és el lloc on aprofito per practicar, vaig pensar, mira, potser algun dia em toca fer la locució d'un contestador automàtic. Doncs estaria bé saber i reflexionar sobre com ha de ser una bona locució de contestador. Perquè n'hi ha que estan molt bé, però n'hi ha que els hi falta una mica d'energia. No perquè, actualment ja sabem que quan truquem a una administració pública, a una centraleta, una administració pública, el que ens diran és el mateix de sempre. Doncs ens diran allò que hem trucat, l'extensió, si hi ha alguna o no, si les línies estan ocupades, si la persona no hi és. Ja sabem que ens diran tot això. Però penso que per començar és important dir-ho d'una manera positiva i animada. Perquè si ho diem com si ens acabéssim de llevar un dilluns a les 6 del matí, doncs evidentment la persona tindrà menys ganes de trucar a aquell lloc. I hem de tenir en compte que quan truquem a una administració pública estem cremats, no tenim ganes de fer aquesta trucada, perquè són tràmits que normalment no tenim ganes de fer. La veritat, no sé, que em digui, que algú que m'escolti em digui si li agrada parlar per telèfon amb les administracions. A mi, personalment, no. Perquè actualment és molt complicat parlar amb les administracions, perquè, clar, pel tema de les màquines. Les noves tecnologies han fet que abans no t'agafin la trucada se t'hi posin 40 màquines. I però amb això no ens hi posarem perquè no és cosa nostra i no ens interessa. Com ja us he dit, ens centrarem en les locucions dels contestadors automàtics. Posaré com a exemple la locució del contestador automàtic de l'11. He de dir que el to i l'energia estaria més o menys bé. Tot i que penso que es podria modificar una mica. Vaig intentar imitar la locució per veure si la faig bé o no. Més o menys jo crec que seria una cosa així. Està en contacte amb l'11. Si coneix el número de l'extensió, marqui-la. Si no, esperi i la seva trucada serà atesa. No és exactament el mateix to, però seria una cosa així. I en castellà seria així. ¿Estás usted en contacto con la 11? Si conoce el número de la extensión, márquela. Si no, espere y su llamada será atendida. Aquesta cadència és una mica repetitiva. S'hauria d'apostar per dinàmiques de veu una mica més actives i dinàmiques.
Per exemple, si diem està en contacte amb l'11. Si coneix el número de l'extensió, marqui-la. Si no, esperi i la seva trucada serà atesa. Això et dona una mica més de ganes de parlar amb la persona que està a l'altra banda del telèfon. No conec ara mateix un exemple de mala locució de contestador automàtic. Conec aquesta que he posat com a exemple perquè he trucat bastantes vegades a l'11 i l'altre dia doncs, em vaig preguntar doncs, com era aquesta locució. Perquè, bueno, està bastant bé, però en algunes parts li falta una mica més d'energia. Sí, després, l'altre dia vaig estar trucant també amb una altra administració que va dir 40 vegades la mateixa frase. No direm el nom, tot i que ja n'hem dit el nom d'una, no direm el nom de l'altra, perquè es pot dir el pecat però no el pecador. Per tant, intentaré reproduir la frase que va dir la gravació del contestador. Jo crec que seria una cosa així. En aquests moments tots els nostres agents estan ocupats. Mantinguis a l'espera i de seguida l'atendrem. Aquesta gravació per mi sí que li falta una mica d'energia. Perquè, bueno, la veritat, com ja he dit abans, la persona que fa una trucada amb una administració normalment està cremada perquè ja sap que s'haurà d'esperar molta estona. I això que sentiu són els meus gossos que volen anar al pati, que volen anar a pixar. Doncs això, està cremada i el que espera és que la tinguin ràpid, no que la tinguin 3 hores al telèfon esperant. Cosa que ara cada vegada és més complicat perquè cada vegada hi ha més trucades. Després un altre aspecte que per mi és molt important és la música. Normalment no es dona importància a la música que posem quan hi ha trucades amb espera. Perquè es pensa que això no té importància. Jo penso que sí que és una cosa important. Per què? Perquè si tu sents amb una trucada la música d'una pel·lícula que és, bueno, una cançó lenta, no? Una banda sonora que és més aviat lenta, que no té ritme, que no té gràcia, que no té acció, doncs segurament encara estaràs més cremat, perquè diràs, quin rotllo de cançó, entre que m'atenen i em tenen a l'espera, no? No ho suporto, la veritat. En canvi, si sents una cançó que és divertida o amb un tempo ràpid, alegre, doncs segurament no et farà tant estar al telèfon. I ara molts fans, a l'igual, potser no estareu d'acord amb tot això que estic dient i pensareu que és una tonteria, no? Que bueno, jo quan truco per telèfon, a mi m'és igual, la música que em posin, a mi m'és igual, si parlen amb energia, a mi m'és igual. Doncs no és igual. Bueno, tothom és lliure de pensar el que vulgui, totes les opinions són respectades i totes les opinions són lliures, però jo penso que no és tan igual, perquè jo m'he trobat amb que de vegades agafes el telèfon i la persona que se t'hi posa, no, doncs t'atén amb una parsimònia que que et fa com no tenir ganes de seguir parlant, no? No et dona peu a seguir parlant, no? Perquè et diu, bon dia, l'atén el Pepito, amb què puc ajudar?
Aquesta parsimònia, és una mica... L'energia és molt important quan es parla amb una altra persona. I això també m'ho deia el meu tiet. Carlos, que l'energia és necessària per la societat. I en part té raó. L'energia és molt necessària per no esgotar-nos, ni cansar-nos, ni tot això. Sé que moltes vegades és complicat i aquí ja estic entrant, no amb l'equació de contestadors, estic entrant amb centraletes, però una cosa va lligada amb l'altra. Doncs res. Aquí acaba el meu discurs de centraletes i contestadors automàtics. Podeu fer likes al meu vídeo i escriure comentaris si us ha agradat el meu discurs.